Aquí tenim el primer comboi que avui dormirà a Puigcerdà. Sortint de l'estació de Toses i entrant per la boca sud del túnel de Toses. Ens farà ara. La primera amb seients de visita curta i la segona amb seients de visita llarga. I això és tot des de l'estació de Toses. Adéu-siau.